Que vols anar amb taxi? No cal, estic bé, Espera, gràcies. n'estàs segur? T'hi podria baixar jo mateix per 180.000 lliures. No et sembla un bon preu? I et podria deixar també al centre de la ciutat, si vols. Aviam, doncs la conversió de 180.000 lliures italianes a iens és de 10.000. No hi estic d'acord. És el doble del que sol cobrar, això. Oh, que bé. Et coneixes la moneda italiana. Has viscut mai a Itàlia? Doncs no he viscut mai a Itàlia, però tinc un amic que es diu Rohani. No, deixa-ho estar. De debò que em pots portar a la ciutat? Vull dir que sembles gran, que vagis a l'institut o potser primer de carrera. I es pot saber que no n'emportaves de cap amb aquell policia? No em farà res estrany, no, a mi? No, i ara no és pas això, no te'n preocupis. Bé, doncs deixem en 10.000 lliures. I no et cobro propina. Val més que baixem abans que es faci tard. Un moment, 10.000 lliures serien... 500 iens? No, això no serà necessari. Millor m'espero a la cua com ho fa la gent normal. Què, encara no vols venir? Havies dit 10.000, oi? Esclar, però l'hauràs de portar tu mateix, l'equipatge. No et cobraré pas propina, te'n recordes? Molt bé, tu pots seure aquí davant amb mi, però l'equipatge deixa-la allà darrere. Molt bé, però en recorden que no sóc un típic turista japonès, així que no intentis enganyar-me o fer qualsevol cosa estranya amb mi. Així que va més que em portis al meu hotel i no em toquis la maleta per res. Entesos. Ja sé que l'únic que vols és que et porti directament a l'hotel. Em sembla bé, però arribaràs amb la maleta buida. Però què ha passat? M'ha deixat aquí sol i ha fotut el camp. Oh, merda, la maleta! Torna! Massa tard. Ribbon, Act 3! Jo no volia que això acabés així, però recorda que t'havia dit que no intentessis fer-me cap cosa estranya. No penso anar darrere teu. Quan activi el meu stunt, això s'acabarà aquí. Això no pot ser. Oh, no pot ser, està buit. Però com? És com una mena d'ou estrany. Aquesta cosa és un estant? En quin moment vaig decidir venir fins a Itàlia? Això no és un estant, és un ésser viu. No pot ser, sembla mentida. D'un moment a l'altre ha desaparegut. Com ho ha fet tan ràpid? Però què està passant aquí? Hauré d'anar a buscar respostes. Ei, perdonin, que en sabeu res d'aquest conductor de taxis?